Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Jo parlaré de la cultura com a element transformador social i faré una reflexió sobre què entenem per cultura i com aquesta cultura transforma cap endavant o cap endarrere el lloc on vivim, des d'un punt de vista més local i des d'un punt de vista més global. Aniré passant les diapositives, no les comentaré. Però després, si hi ha alguna pregunta, ja me la faran. La cultura com a element transformador social, títol suggerit molt encertadament per la Mari Carmen Jiménez, ens porta obligatòriament a un seguit de definicions i de definicions des de diferents àmbits. Així, els conceptes cultura i transformar s'han de concretar d'una o altra manera. Ni tot és cultura, ni cultura d'acord amb totes les definicions. I d'altra banda, transformar significa evolucionar en el sentit d'anar millor. Respecte social, acceptarem amb Aristòtil que som socials per naturalesa. La definició de cultura, etimològicament del llatí colere, conrear, cultivar, també cuidar, tenir cura, conreu de l'ànima, dirà Ciceró. Edward Barnett Taylor, antropòleg decimonònic, dirà: la cultura és aquell tot complex que inclou el coneixement, les creences, l'art, la moral, el dret, els costums i els hàbits i capacitats adquirits per l'home. És un punt de vista globalitzador de la cultura. O sigui, tot allò produït per la comunitat humana, les comunitats humanes, és cultura en contraposició a la natura. Podem acceptar-ho. No cal oblidar en cap moment, però, la nostra naturalesa. És cert que hem fet com a humans coses i assolit fites que semblen tenir poc a veure amb el nostre caràcter natural. Ho hem culturitzat tot i no podia ser d'altra manera. Deixant de banda l'art, la ciència, la tecnologia, la filosofia i el mite, la resta esdevé, des del meu punt de vista, la culturització de la nostra naturalesa. Des d'aquesta definició ens referim a cultures en particular i a cultura humana, en global. Els grans avanços i també les grans barbaritats humanes. D'altra banda, també a partir d'aquesta definició entendrem que la cultura humana és resultant de l'activitat social. Això és, de les societats humanes. I resultat també de les diferents cultures particulars, de les diferents societats donades en un temps i en un espai. Hi ha cultures sense lloc, sense espai, sense territori. És ben cert. Aquí, en la definició de Taylor, repeteixo, entre les creences, la ciència, la tecnologia, la manera que tenim de fer les coses, des del món del treball a la diversió, de com festegem, de com enterrem els morts, i molt especialment, la ideologia consegüent que no implicarà tota la societat, però sí la major part dels seus integrants. La recepció per part de les noves generacions es produeix pel procés d'adquisició d'una cultura, de la cultura on hem arribat. El que es diu enculturació, socialització primària i secundària, i sovint, massa sovint, és acceptada per la ciutadania sense reflexió ni pensament crític. Hi ha, però, moltes coses bones, en la cultura. Recepció sense pensament crític i acceptació de prejudicis i estereotips. He dit arribat a la cultura, perquè ningú de nosaltres no ha triat ni la cultura d'arribada, ni la família, ni el sexe, ni res d'això. M'agrada l'aigua esbord, que traduït literalment seria jo vaig ser nascut. En aquest punt m'atreveixo a introduir una distinció entre el que anomenaré ideologia profunda i ideologia superficial. Un xicotet i agosarat homenatge terminològic a Chomsky. La primera, la profunda, és tot allò que ha calat en la societat concreta i que va ser anteriorment ideologia superficial. Tot comença sent superficial. Parlo de la llengua, de la religió, dels valors ètics, la simbologia identitària, certa concepció del món, la manera com fem les coses. I penso que són una mena d'ideals sintetitzables en allò que és nostre i fem, i ens identifica
tant com manera de fer com de manera de ser. Entenc que, tot i la dinàmica social i els canvis culturals, aquests elements profuns, especialment els ètics, són els més necessaris i els que haurien de mantenir, els que s'haurien de mantenir invariables. Dic haurien, perquè com veurem, també canvien. Es pot passar de cultures amb una llarga tradició de tolerància, amb acceptació de llibertats individuals i col·lectives, a altres on les llibertats estiguen del tot restringides. Ja ho sabem. Situacions crítiques com ara guerres, totalitarismes, grans crisis, catàstrofes naturals, poden portar el canvi a negatiu. L'ideologia superficial és tot allò nou que estarà d'acord, en contra o serà indiferent a la ideologia profunda. Idees noves, invents, propostes polítiques, sistemes econòmics, modes, seran al principi ideologia superficial. La concepció dels casoris, per exemple, ha anat canviant progressivament al llarg del temps i en pràcticament totes les cultures. La ideologia profunda majoritària atorgava als pares el dret d'emparellar fills i filles en base a interessos diversos. A poc comença a entrar dins de la societat motivada per la voluntat d'uns, per agents culturals, econòmics, polítics, la idea de casar-nos amb qui desitgem. Arriba un moment en què pensar els pares com qui decideix amb qui s'ha de casar el fill o la filla ens sembla, a la nostra cultura, una barbaritat. D'això, però, ja fa molts anys. En un festeig, ja no en fa tants, el noi anava a demanar la mà de la noia al seu futur sogre per a formalitzar la relació i, un cop formalitzada, sortia amb la parella i incloïa la figura de la carabina. Els casaments eren entesos com unions de per vida. Ara aquesta visió ha canviat substancialment, a l'igual que la de la família. O sigui, coses que no es trobaven bé abans, ara sí. Les nostres iaies, un altre exemple, van cuidar fins a la mort de les nostres braves iaies, les nostres mares de les nostres iaies. I ara, el més comú és que se n'ocupen residències geriàtriques. I no és en absolut un apunt nostàlgic o una crítica. Tot això és fer veure com la manera com es feien les coses ha canviat per raons diverses. Marie Quant, el 1960, inventa la minifalda. I ja podem imaginar que les primeres dones que sortien al carrer amb ella havien d'escoltar comentaris gens positius. Hem conegut, la majoria dels presents, el costum tan nostre de saludar-nos. No és una exclusiva nostra, no. La compartim amb totes les cultures. Hola, adeu, adeu-siau, aneu amb Déu, salam alaikum, hi, ciao, bonjour, adien, hallo. Hi ha alguna cosa més bonica que saludar-se? Donar-nos la salut. Reconeixen-nos com a membres de la mateixa espècie, del mateix poble, del mateix barri. Tothom se saludava. Aixecar el cap. Un moviment d'ulls. Aixecar la mà. Era, sense dubte, un element cultural cohesionador de la societat, que primer es perd a les ciutats i ara va arribant als pobres. Gerard Vergés, un altre exemple de canvi, en un article de fa ja bastants anys, dia les paraules txec i colla dient llàstima que hem canviat el txec, el tio, i de les colles de festes en diem penyes, s'esmelegava Vergés. Alguns d'estos exemples, no tots, els usa Bauman al referir la pèrdua de referents sòlids que dona lloc a la modernitat líquida. Els canvis no es devenen part de la ideologia profunda al moment, no. Han d'acceptar-se, repetir-se, socialitzar-se, fins i tot imposar-se, per i en la població en qüestió. Aquesta diapositiva, si han vist els exemples, doncs, en la ideologia profunda hi hauria això que el pare decidiria amb qui es casa el fill, el fet de que les nostres mares cuidaven les iaies, el fet de que la roba femenina havia de ser d'una mida determinada, el fet de saludar-nos. Comencen a passar a la ideologia superficial, primer a poc, i després passen a la ideologia profunda i ens ajuntem per amor, cosa que sempre és bona. És normal i habitual l'estada dels ancians als geriàtrics, vestim com ens sembla, no saludem els veïns i en lloc de txec i colla diem tio i penya.
Amb la pandèmia podem observar encara ara, perquè pensava que això de la pandèmia aniria acabant, com l'encaixada de mans, els dos besets a la galta o l'abraçada, donaven lloc a tocar-nos el colze, els punys o la salutació oriental. No voldria, però podria passar que abandonéssim els dos besets i l'encaixada de mans per a tres formes de saludar-nos. La raó d'aquests canvis també és cultural. En alguns casos hem anat a millor i en altres a pitjors. La solidaritat, de llatí solidus, fa més forta la societat, desconeixens més feble. Prendre paraules, ja sigui per les falques d'altres llengües o per falta d'ús o per desconeixement dels parlants, ens empobreix. El món del treball, l'estrès, el patiment econòmic, la competitivitat, tot també forma part del que som, cultura, i no precisament bona en el sentit que li volem donar. Així, la cultura és el que hi ha, el que ens trobem. Ara bé, quina és la cultura que voldríem, la millor de les possibles, la que estigués ben impregnada de moral? I de quina moral parlem? Com valorem la nostra cultura? Perquè hi ha coses que fem bé i altres que no, que són susceptibles de millora, d'afegir coses, de canviar-les o simplement de fer-les desaparèixer. Fins aquí, a partir de la diferenciació d'ideologies, la part que pertoca a la definició de cultura i la part que pertoca a la definició de cultura de Taylor. Anem, però, a entrar una mica més en tema, concretant el sentit de cultura cap a la direcció que ens interessa. Una definició, la humanista, la veu com aquella activitat fruit de l'estudi, l'observació i l'anàlisi. Matthew Arnold, referint-se a alta cultura, digué l'obstinació desinteressada per la perfecció de l'home i conèixer el millor del que s'ha dit i s'ha pensat sobre el món. M'interessen les dues, tot i el de model que resulta això d'autocultura. La primera d'Arno, aquesta obstinació desinteressada per la perfecció de l'home, posada aquí com a definició d'alta cultura, és força interessant. Estem parlant d'estudiar per a conèixer millor, per a saber, per a aprendre, però no es tracta només d'assolir més coneixement o ser més creatius. També es tracta d'aconseguir una millora substancial de l'ésser humà. En el meu pla, millorar-nos significa ser millors persones. Veiem en aquestes dues definicions, la de Taylor i la d'Arnold, com una és resultant de la societat i l'altra una activitat concreta de persones i col·lectius que esdevindrà, no sempre, motor de transformació, no l'únic, i en la que hem d'incloure la ciència i la tecnologia. També des de la cultura, entesa en el sentit de saber, conèixer i millorar l'home, hi haurà moviments conservadors. Entenc que, de vegades, aquests agents culturals es posaran al servei d'interessos diferents als que haurien de motivar la cultura com a impulsor, com a transformador social en positiu. Intentaran, d'una o altra manera, influenciar la societat i aconseguir la conformitat, la uniformitat social que els vagi millor als seus interessos. Una sèrie de pràctiques culturals basades en ideologies diverses ha estat i malauradament encara està present en la ideologia profunda. I dic malauradament perquè atempten contra els drets que haurien d'impregnar qualsevol societat. Moltes d'aquestes pràctiques estan prohibides als seus països, però es trigarà un temps a la seva erradicació. Pot passar, però, que en lloc d'anar cap endavant, progrés, féssim un regrés. Cal estar alerta, doncs. Abans he parlat de pràctiques culturals positives, negatives i neutres. Una positiva, per exemple, és el respecte mutu. Neutres, l'alimentació o el folklore. I negatives, els traumatismes causats, per la raó que sigui, a menors d'edat. El que mengem seria una pràctica cultural neutra. Pràctiques culturals negatives, que caldria anar traient. Puc posar més exemples. Acceptem que en un passat no gaire llunyà la ideologia profunda majoritària, però no tothom, era, ni que fos inconscientment, racista, masclista i homòfob. Som fills d'una cultura i responem en general a les creences i costums que ens trobem. Apareixint en aquella època, se suposa que des d'actors culturals, publicacions justificant la inferioritat de la dona enfront de l'home,
o la supremacia dels blancs o que l'homosexualitat és una malaltia. En moments de la història, la ideologia profunda majoritària anava per aquí. I no només els poders polítics i econòmics, també entitats culturals i d'estudi divulgaven treballs, com si fossin científics, justificant aquestes opcions. Crida l'atenció que, tot i que des del meu punt de vista s'ha guanyat molt en aquests temes, allò que hi ha en la ideologia profunda majoritària en l'actualitat, i aquí, espero, vull creure, és la llibertat, la igualtat de les persones, hi ha encara declaracions a favor del masclisme, del racisme o considerant els homosexuals com a malalts. Afortunadament, a poc, també des de centres de cultura surten publicacions desmentint les diferències entre races. De fet, aquest concepte en l'espècie humana no té sentit. O que el masclisme és només una postura mantinguda per la força, o que l'homosexualitat és una expressió més de viure. Repeteixo, però, que hi ha actors socials i culturals, partits polítics, per exemple, que neguen els drets de les persones i que, segons el clima social, poden acabar formant part, com ja ho eren, de la ideologia profunda. Si la llengua catalana ha sobreviscut els diferents embats de diferents governs espanyols, és, al meu entendre, perquè formava part de la ideologia profunda majoritària. Ara, la situació a aquest respecte ha canviat. La aculturació, entesa com imposició per part d'una altra cultura dels seus propis elements en contra dels autòctons, ha estat sempre una eina del poderós, una conquesta, una llei del més fort. El català ha resistit molt i molts anys. Ara bé, la violència, les prohibicions, la persecució continuada, el paper dels mitjans de comunicació, la pressió de la cultura majoritària, poden aconseguir, de fet ho fan, que per por, per manca de transmissió generacional, elements de la cultura minoritària acaben desapareixent i fins i tot que la pròpia cultura desaparegui. Abans m'he deixat de passar les diapositives al respecte de quan feia la crítica. I el més interessant, que després tornaré a parlar, és que tots aquests elements, tots aquests pensaments, que també són culturals i que són discriminadors, acaben desapareixent. Bé, continuo. Altres motius de transformació cultural ens porten a la deculturació, que a diferència de la culturació, és un procés amb un resultat semblant, la pèrdua d'elements autòctons en favor d'altres, però amb entusiasme de la cultura receptora. No hi ha violència, però la cultura autòctona rep noves formes culturals que posen en perill les pròpies. Canviar la castanyada per Halloween, el cagatió pel Pare Noel, a més adulterat per la publicitat de la Coca-Cola, són bons exemples. La desafecció de la societat davant la pressió d'altres cultures, l'ús del català minva en espais on abans tenia garantida la seva supervivència a favor del castellà, i podríem anar posant múltiples exemples referits a aquest canvi cultural que va, d'alguna manera, disminuint la pròpia cultura. Les causes són moltes i variades, ja n'he parlat, i motors d'aquest canvi, per a bé i per a mal, són tots els agents socials, també els culturals, amb un mínim d'influència. Des d'aquí cal entendre també la seva responsabilitat. La diòcesi tortosina perd durant el franquisme l'any 1956 Arenys de Lledó, Calaceit i Lledó d'Algars. Quatre anys després, Pedrà, Nules, Castelló de la Plana, Lucena, Vila-real i Albocàsser. No és això fruit d'un intent desvertebrador de la unitat lingüística de la diòcesi? No és un intent de colonitzar, un espanyolitzar parts de la diòcesi? Continuo, però. L'any 1966 hi ha l'intent de crear, per les autoritats franquistes, una nova regió, el Valle de l'Ebro, Cuenca de l'Ebro o Bajo Ebro. Tot això en un marc d'afins al règim. Alguns autors pertanyents al Centre d'Estudis Lerdencs, fins i tot, que sostenien l'anomenat leridanisme, un moviment que situava Lleida més a prop de l'Aragó que de Catalunya. Podríem parlar també del tortosinisme, o científics negant el canvi climàtic i aliats amb el poder més per algun interès que per les evidències pròpies de la ciència.
Amb aquests exemples vull dir, són moviments aculturadors amb la complicitat d'agents socials i culturals del territori amb interessos ben diferents dels que s'haurien d'adoptar quan fem cultura en el sentit d'arro. En el cas de la diòcesi de Tortosa, la divisió acabarà formant part, a la llarga, de la ideologia profunda de la societat. En els altres no, perquè certa resistència ho ha impedit. Tot el dit mostra dues coses bàsiques. La importància d'aquesta ideologia profunda dominant. És aquí on han de descansar els fonaments de la societat preferibles per ser racionals i universals, com ara la llibertat, el respecte mutu, l'equitat, la responsabilitat, la solidaritat i també la sensibilitat envers les manifestacions humanes més autèntiques. Una altra cosa bàsica a dir de la ideologia dominant és la seva fragilitat. No podem dir, per exemple, que la cultura humana té consciència ecològica. No és el cas. Hi ha col·lectius i cultures, en plural, que entenen i altres que no. Hi ha societats més tolerants, més reflexives, més comprensives, més obertes que d'altres. Així, em repeteixo, els conceptes de llibertat, drets humans, solidaritat, respecte mutu, honestedat, igualtat, equitat. Això dit, valors ètics, haurien de formar part de la ideologia més profunda de la societat, el moll de l'os, i fer-se efectius en gran part de les nostres accions. I les explicacions, les racionalitzacions en favor d'aquesta part de la ideologia surten de les reflexions de fa molts anys d'intel·lectuals, centres d'estudis, universitats, sempre i quan allò que els motive no sigui més que l'afany de millora del coneixement, la societat i l'ésser humà. De fet, els exemples referits als valors ètics haurien de representar l'entorn a partir del qual pensar la tecnologia o la biomedicina, per exemple. I si en algun moment podem parlar de cultura humana des d'aquells paràmetres, no per ser bensonants, sinó perquè realment formen part de l'encaix social, haurem aconseguit la més gran fita de la humanitat. D'alguna manera, tendir cap a la societat oberta en el sentit de Karl Popper. Eudald Carbonell insisteix en el tema. Encara no som humans, però podem ser-ho. La ideologia profunda, però, tot i estar els drets humans en la major part de les constitucions dels estats, i podem acceptar interioritzats per gran part de la població, no sempre serà capaç de frenar la violació dels drets humans. Hi haurà agents socials que aprofitaran conjuntures de crisi i aniran fent forat en la població. És fràgil, ja ho he dit, i la seva interiorització, el pensament ètic que hauria de representar-me les columnes més fortes, no sempre forma part de la resposta social. Per a mi, aquest aspecte, el que hi hagi uns mandats morals basats en la racionalitat i en la universalitat, que formen part d'aquesta ideologia, és fonamental per a poder preservar-nos de violències, afanys de poder, postures desmesurades i altres fantasmes ja temuts i coneguts. La societat és dinàmica, canviant, es transforma constantment. Sí, això és un fet. Els motius de canvi seran molts, ja n'he parlat. I la producció cultural que surt dels centres d'estudis col·labora en aquesta transformació. No es tracta, al meu entendre, només del resultat de les recerques, les que siguin, sinó de la sensibilització de la població en favor de l'estudi, del saber pel saber i del valor que s'ha de posar per atendir a entorns més democràtics i estats de dret de debò. És això el que ha de raure en la ideologia profunda. Un altre aspecte a tenir en compte és la diversitat cultural com a motor de canvi. Les migracions humanes sempre s'han donat. També és un fet el caràcter de problema que des de diferents instàncies se vol donar aquesta diversitat en un territori. Però tot i les dificultats, tot i la complexitat, la diversitat és bona en la mesura que suposa una obertura d'horitzons, de diferents maneres de pensar, i que pot aportar solucions noves als problemes que tenim des d'àmbits locals, nacionals i de món. Vivim un moment en què aquesta diversitat és present a casa nostra. La interculturalitat, el mestissatge, velis nolis, és el que toca. També la insistència de persones i col·lectius, moltes vegades agents culturals, que veuen més enllà d'un estat de coses i pensen en millorar-lo,
tot i enfrontar-se amb la resta de la societat per plantejar-los un escenari diferent al de la seva zona de confort i que sovint s'ha d'enfrontar al poder i que representen un autèntic revulsiu cultural. El més fàcil és quedar-nos com estem. El difícil és veure el preferible i arriscar-nos al canvi. Entenc, ja ho he dit, que la transformació pot ser cap endavant o cap enrere i esdevenen motors de canvi tots els agents i entitats productors de cultura. Em limito, en el sentit d'aquestes jornades, a la cultura que emana dels centres d'estudis, instituts d'estudis, associacions culturals, ateneus, liceus. Ens hem de felicitar per la quantitat i la qualitat, i que són grups de persones interessades, en el més pur sentit etimològic d'escoler, en saber aspectes concrets del territori: biologia, història, gastronomia, costums, arqueologia, arquitectura, art, rondalles, tradicions, d'allà on som. És gràcies a l'esforç dels centres d'estudis, al voluntariat, en definitiva, que s'han pogut recuperar obres, tècniques i persones de l'oblit institucional i afegir-los, tot i que amb dificultats, al panorama cultural català. Ja hem vist abans, però, que de vegades, segons la situació política o l'afiliació dels integrants, la labor dels centres d'estudis ha fet recerques amb una direccionalitat interessada o ha impossibilitat algunes que eren força interessants. És bo reconèixer, més en moments històrics de prohibicions, de falta de llibertats i de temor. D'altra banda, la pervivència d'estudiosos, curiosos, gent amb afany de saber, ja sigui des de l'autodidactisme o en formació acadèmica, ha possibilitat, fins i tot en moments negres, el coneixement o el rescat d'elements culturals cabdals. I no només això, també un fet importantíssim: fer-nos adonar de com estan en perill certs elements naturals i culturals del territori propi, pertanyents abans a la ideologia profunda i ara, ja he parlat de culturació i de culturació, a la superficial. Cal treure's el barret i posar en valor aquest fet. Gràcies als centres d'estudis podríem posar-ne molts damunt la taula. S'ha recuperat, conservat, restaurat i transmès un patrimoni material i immaterial que d'altra manera s'hauria perdut. És entranyable la carta publicada a la miscel·lània de desembre de 1986, a la miscel·lània del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, dirigida a Joaquim Ferrer i Roca, llavors conseller de Cultura. Un clam sol·licitant ajuda, una ajuda que com a perifèria no s'ha rebut en la mesura adequada per a poder continuar fent cultura. No ha estat, però, només aquesta la seva tasca. També, des dels centres d'estudis, hi ha projecció de futur, reflexions, observacions, previsions sobre quin serà l'avenir dels territoris en qüestió. Recuperar, conservar, restaurar i transmetre el patrimoni d'un poble, d'una comarca, aprendre a estimar el més proper a nosaltres, posant un valor i reivindicant la seva qualitat a l'escala necessària. I és que aquesta feina conservadora, per a no perdre el que érem, ens dona vida del que som, de l'on venim, tan necessari. La recerca en molts àmbits, les vocalies, seccions dels diferents instituts i centres d'estudis, feta des d'un autèntic amor al saber. L'especialització, en el més menut, possibilita un més efectiu coneixement del més gran. La recerca sobre aspectes concrets, més limitats, més nostrats, més emotivament propers a la nostra realitat, significa començar a teixir una mateixa immensa possibilitadora d'una idea de país més lligada a la realitat, a la veritat, i que anirà bastint-se, si tot va bé, en la ideologia profunda de la població, que, curiosament, abans semblava menys tenir, potser una mena de complex d'inferioritat ebrenc, el nostre. I és indubtable el paper que juguen els centres d'estudis com a transformador de la societat. Primer, per la mateixa recerca feta i les conseqüències que pot tenir. Després, per la divulgació d'aquestes en forma de revista, llibres, conferències. I per últim, per la sensibilització envers tots els elements que acaba interioritzant la població. En més o en menys, em sembla però que el vigor i la qualitat del CERE n'és un bon exemple. Tant de bo, tanta feina feta, tingui la recompensa que es mereix en tots els sentits. Les creacions culturals, siguin tecnològiques, científiques, artístiques, divulgatives, impacten en la societat que les acull i poden fer-ho a escala planetària.
La tecnologia i la ciència ho fan encara que no arriben a tots els països. I són cultura i transformen la societat. Els centres d'estudis comarcals generen productes de moltíssimes tipologies i acceptant que totes segueixen la premissa de millorar la humanitat, són positives i suposaran, des del meu punt de vista, elements a adjuntar a això que podem anomenar, en el sentit de Taylor, cultura humana. I una altra cosa, totes les produccions culturals, totes llegides des d'aquesta òptica, afegeixen un pòsit imprescindible a la ideologia profunda, a poc i en el més preferible dels casos, que no és altra cosa que la interiorització i la creença en els drets humans. Molt possiblement pensaran en la ingenuïtat de la nova proposta, n'estic segur. No es tracta d'un tothom és bona persona i que d'aquí n'hagi de sortir una bona cultura. Sí, però, deuen ser bones persones la majoria i que en resulte un bon entorn des del qual fer cultura. Llegint els mil·lennis que els homo sapiens sapiens portem sobre la Terra i entenent la repetició constant de guerres i injustícies, la sofisticació en la tecnologia bèl·lica, el tema del transhumanisme i posthumanisme, només puc pensar que sí, és cert i bo el progrés social gràcies a la cultura en alguns àmbits, però en altres, a grans trets, tot i l'experiència terrible que arrosseguem, continua igual. Moltíssimes gràcies. Ara, si algú vol fer una pregunta a l'Albert o al Rafael, tenim 10 minutets per preguntar-los alguna cosa. Tot ha quedat molt clar. Sembla que han quedat prou avorrits de la meva conversa i no s'atreveixen a dir res. Bueno, aprofitaran ara l'esmorzar. Doncs bé, ara sortirem fora, podreu veure l'exposició de postres de projectes que hi ha al vestíbul i gaudir de l'esmorzar que ens han preparat des de l'Ajuntament de Mollerussa.